I passant paraules a mesura que creia convenient d'aquest de les... d'aquest de cada cartera que pertany. Bé, com ha dit el senyor Isaia, clar, el senyor Romeguera, en 22 minuts que ha estat, ha dit moltes coses. Però primer de tot vull puntualitzar dues coses, senyor Romeguera. Vostè té un problema, no? Té un problema. I aquí fa grans discursos, com que tingués la... que posseguís la veritat al 100%, però després el poble no l'entén, no? I el poble li tradueix en vots el que jo sigui. No, el seu discurs no, no cal, no? Perquè no, no hi ha van moltes vegades i ja està bé. Vostè parla del tripartit. No, no tenim un tripartit, sí, home. Però diu-ho tot, acabi la frase. Tenim un tripartit, però amb els més votats a davant. I vostès tenien un tripartit amb els més votats a l'oposició. Aquesta és la gran diferència del tripartit aquest. Potser que podríem dir quatre tripartit, perquè Convergència i Unió som dos. El PP, o sigui, podria ser un quart tripartit, però ja li he dit abans que en el poble i per dir que vostè també es desintoxiqués un cop hagi passat una campanya i no parlessin tant de política i pensessin en els temps difícils que tindrà aquí a l'Iterrani. A mi em preocupa quan vostè s'enfrenta al senyor Ciurana i diu Ciurana, pensa tot el que has anat a dir d'aquests i dels altres. Aquest odi, senyor Moguera, això és... I pot més gent que es pot dir, però què us heu arribat a dir quan tenia seria mat? És a dir, hi ha una obligació per damunt de totes aquestes coses, hauríem de tenir tots els polítics. És clar, davant les eleccions, tot això no ho queda. I el senyor Ciurana, si ha dit alguna cosa, doncs jo, si tinc algun poder per perdonar, hi he perdonat. I si vostè m'ha ajudat a donar-hi, també, i espero i desitjo que vostè ho faci pels més. I viurà molt més tranquil amb si mateix, si practica això que dic jo. Li dic de veritat. No vull semblar que està el que ha dit. El que ha dit, en el seu moment, poder també tenir un motiu per dir-ho, no? I ara no és el lloc per parlar d'aquest tema. La retribució, senyor Romeguera, no es preocupi, com que ho veu ple, donarem detalladament, però tal com vostè ha dit, anem a un pressupost prorrogat i ens hem d'adaptar a l'aquí a dia, no? Però no es preocupi, com que ho veu ple, donarem un detall de les divisions que ha dit. Però no es preocupi tampoc, que vostè segueix siguent un alcalde que ha curat més i que, de moment, encara té un llistó més alt que el senyor Soms i que el senyor Guinó. Encara vostè curà una miqueta més. No es preocupi, que no passarem res aquest llindar. Vostè diu que el treball, el butlletí nostre, s'ha fet un treball exhaustiu, ben treballat, però que hi trobava mancats, o que sobraven massa detalls de resultats. Home, el primer butlletí que es fa, jo crec que està bé, que els ciutadans sàpiguen els percentatges, i la gent que ha votat un cas i l'altre, les organitzacions, el poble, els veïnats, etc. Jo, tot això, no ho trobo criticable. El que sí que trobo criticable és que es fes una revista de torrenteres, que algú es podria explicar el que costava, i que es dediquin quatre pàgines perquè no hi hagi hagut a parlar dels que van morrut. Explica'm, perquè han morrut la revista de torrenteres. Per donar-li un gruix consistència a la revista, doncs quatre o podien sis pàgines dels que van morrut. En tot cas, nosaltres, seguint un índex d'austeritat que havíem dit abans, seguirem amb aquestes prioritats. A veure, prioritats. Vostè ha dit que la il·lusió no hi ha prou. És molt important, senyor Romeguera. És molt important tindre il·lusió. Si no hi poses il·lusió, en aquests moments, com deia algú abans, es podria haver quedat a casa la posició molt més còmoda. A veure, preguntes al senyor Romeguera. Sols que ho hem dit, el tema de Mas Alcaba i el tema de l'auditoria. Escolti, l'auditoria, nosaltres vam fer el que creiem que havíem de fer, que era presentar el resultat a la comissió informativa. Si vostès demanen a un grup i es vota que es tinguin que donar compte al ple, jo penso que ho farem. En principi, el que vam dir és que a la comissió informativa l'auditoria, però ja sabíem el que hi havia i que quedava prou ben documentat i que, en fi, si vostès volen els grups i es posen d'acord i volen donar les coses al ple, a part que és un pal impressionant, ho podem fer, és un document públic que ha costat molts diners. Però jo crec que, com vaig dir, la informativa és una eina de treball molt important perquè hem de treure profit de tot el que diu que, en fi, hauríem de dir que ho fem. Que a vegades agafen vicis i a l'auditoria, cosa que diu que a penaltoria hem de tirar per fer les coses millors de com les fem.
i ja està, amb el tema de la prostitució intentarem doncs, bé, sàpiga que no hi ha normativa que ho pugui regular encara això, i nosaltres fem el que podem. El que podem és anar contra el client. El client és una forma que de moment s'ha demostrat amb altres pobles que practiquen l'eficàcia d'aquesta forma d'actuar, no? Perquè normalment el client arriba a pagar la multa abans que el guarda de casa. És una mesura que podríem posar en pràctica, però sí, si en parlem, en parlem tots plegats. No? El tema de Tomàs, que havies parlat, si em deixo una cosa, després ja ho direu, el tema de casal de reservar, la porta que dius que es tanca. Sí, perdó, això ho explicaràs tu. Hola, molt bé. Però això és, quan vaig arribar, em vaig explicar i el senyor Martínez em va explicar que estava donant salut dintre del casal, que es diu, com va estar dit això, jo acabo de treure la reina tal, que està dintre, però està dintre i no em preocupa l'aigua. Perquè si un dia després sí que em va agafar una instància, i la conclusió ja no necessitava que havia després, perquè tampoc entenia que cada cop que s'hi ha arribat tenia que perdre el temps on hauria de pensar cada dia. Doncs ara vaig decidir que no és un lloc de la porta del casal per anar al parc de salut. I considerava que no ha d'estar allà al parc de salut. Hauria d'estar en un lloc on tot el món hi ha massa d'accés. Bé, si jo volia mencionar la el tema de les darreres de l'Ecòrica s'ha comentat vostè i quan la vida que ha de ser en marxa i en principi es volia començar ara, fa una setmana, però hem considerat oportú deixar-ho fins després de la festa major. Començar després de la festa major, el dia 16, aproximadament, es començarà a l'Ecòrica de la zona. I el projecte està vivint en diversos parts i una de les parts es comença el dia 16. I després, contestant una mica al senyor Romaira, m'agradaria també aclarir-li que efectivament l'organització Font Bacat no està recepcionat, com molt bé ha dit vostè, però quan nosaltres diem això, la gent de Font Bacat es diuen escolta, per pagar l'IBI, sí que som ciutadans de Font. Llavors he considerat que com a mínim una regla, els carrers que això estan, que els fons més pronunciats, sí que podrien destinar alguna cosa. Això va néixer, doncs, aquesta manera valorada, treballar aquests baixos que hi ha més grossos, més grans, i que s'ha de fer amb una empresa que es pugui deixar. La manera de valorada ja està, ja està, ja està, ja està, ja està, ja està. La consciència ens ha manifestat, i ens ha comunicat que l'anterior regidor també ho havia manifestat, que tenia intenció de plegar, perquè abans vivia a Sanet i es va traslladar a Mataró, i els horaris eren uns horaris molt complicats i no li anaven bé per la feina, i també perquè tenim una criatura petita. Doncs vam arribar a un acord i vam considerar que plegués, també posant que aquest estiu no hi havia cap activitat en el que és el centre cívic, el que és l'Olivar del Centre Cívic de Gran Tingeria, que no estava no hi havia cap activitat, i per tenir una persona allà durant dos mesos sense haver-hi una activitat i amb unes despeses, com que tenia difícil, vam arribar a un acord i vam treure el curs a portar a terme aquesta decisió. I a més, també la idea que hi havia era no només de conserge, sinó que posar-hi una persona una miqueta més dinamitzadora, que seguirem o utilitzarà la forma com el secretari t'indiqui, doncs una persona que sigui més a més de consens una mica de coordinadora. Donat que en el centre cívic solen haver-hi la figura de consens i la figura de dinamitzador, però el centre cívic de consens, encara les activitats que hi ha, no donen per tant per tenir dues figures i aprofitaríem que fos una la que portés a terme aquestes activitats. I d'altra banda, l'escola de música, la veritat que no està en
any més que mai tenim més preinscripcions. Arribem a les, normalment aquesta època de l'any arribàvem a les 30 i ara tenim unes 74-75. És un abisme important. Si seguíssim creient, que podem arribar als 100 alumnes. Ara no tenim menys, sinó que al contrari, no tenim més. Sí.